Quan l'agricultor sembra, la llaurada el que fa també és promoure la germinació de llavors que hi ha al terra de males herbes. Aquestes herbes, si no s'eliminen, el que fan és reduir el rendiment dels cultius per competència. Les llavors de males herbes que hi ha al camp germinen quan han acumulat una determinada quantitat de temperatura i d'humitat. Cada espècie té un llindar específic. Si tu portes un registre de temperatures i de precipitació, pots predir en quin moment començaran a germinar. Si tenim una eina que ajudi a prendre decisions, la idea és que siguem més productius i que no generem un impacte al sistema enviant fertilitzants o productes que són nocius pel medi ambient. Es pot instal·lar en qualsevol moment, hi ha un procés de registre habitual que apliquen a totes les aplicacions, hi ha un registre d'una finca o diverses finques i amb una sèrie de passos, el nom de la finca, el tipus de cultiu que fa la finca, el tipus de textura i la posició. Amb la posició som capaços de determinar quines són les estacions meteorològiques més properes i a partir d'aquí tenim capacitat d'adquirir tots els indicadors meteorològics associats a aquesta finca, els més propers. I a partir d'aquí, i l'algoritme que està implementat, som capaços de fer prediccions. I li surt un percentatge de germinació que ell el que veu és un gràfic, de forma que cada vegada que ell entra pot veure com la curva va creixent, que és que li està indicant que cada vegada té més plantes en el camp. En definitiva, és portar la parcel·la d'una forma més sostenible i millorar el rendiment econòmic.